Aquest matí s'ha presentat a Vic la Fira Làctium, que tornarà al Parc de Jaume Balmes per presentar en societat els millors formatges artesans produïts a Catalunya. Ja fa anys que el Làctium ha apostat pel producte de proximitat i qualitat i, com en els últims anys, no hi pot accedir cap formatgeria si el mestre formatger no és a la parada explicant el seu producte. És una manera, segons l'organització, de posar en valor el producte i apropar-lo al consumidor a través dels seus millors ambaixadors, els seus creadors. Que, si em permeteu, és quelcom més que una fira. És un espai firal, però hi ha tot un entorn que dona molta visibilitat al sector, que el vertebra, que permet aquest contacte directe amb els productors, aquesta gran riquesa, aquesta gran diversitat de productors d'arreu del territori, que enriqueix tot el conjunt del territori, que va acompanyat de formació, de sessions, que va acompanyat de totes unes activitats que li donen, no, torno a dir, molta visibilitat, i, òbviament, amb la part possiblement més estel·lar d'aquests premis dels millors formatges de Catalunya. Per nosaltres, allò, ho agafem com un exemple d'activitat d'un sector concret que, treballant coordinadament, doncs, va acompanyant el sector a donar-li més múscul. Una vegada més, tal i com va passar amb el Mercat del Ram, el Parc de Jaume Balmes ampliarà els seus límits per poder donar més espai a les paradetes i evitar aglomeracions. El recinte estarà perimetrat i es vetllaran les entrades per evitar que se superi l'aforament permès, malgrat que sigui a l'aire lliure. Ressaltar que és la segona fira sectorial que es fa a nivell català. Per tant, Vic, com us deia, volem continuar fent aquest esforç i sobretot estar al costat dels diferents sectors, no? Els firaires, però els diferents sectors, en aquest cas el del formatge, no? Per estar al seu costat, per donar sortida, per donar a conèixer el seu producte, però sobretot perquè tinguin aquesta modalitat de fira, que aquest any serà una mica diferent, però perquè puguin donar a conèixer i, per tant, donar forces en aquest sector tan important del nostre país. L'Ajuntament, ressaltar també que hem promogut i hem aprovat un seguit de línies d'ajuts amb tots els firaires, vale? I, per tant, hi haurà una bonificació del 50% en la taxa de tots els firaires. Això es farà en tot el seguit de fires que anem promovent durant tot aquest any per aprofundir i, per tant, per poder ajudar, no, a que aquestes fires puguin desenvolupar. Els productors s'han mostrat molt satisfets que es pugui tornar a celebrar l'Làctium i l'han assenyalat com un dels imperdibles del calendari per tot el que comporta pels productors artesans. Aquest Làctium, així amb petita primícia, crec que no serà recordat com el Làctium després de la pandèmia, sinó serà recordat pel Làctium, on es presentaran més novetats que mai. Penseu que Catalunya és la regió europea que més varietats de formatges té. I, de fet, ja ens diuen els revolucionaris del formatge a nivell europeu. Perquè si hi ha regions, doncs, que tenen un o dos formatges, a Catalunya poder tenim 200 formatges. Això és espectacular. Doncs jo només vull... no vull ni parar a pensar el que ha passat durant tot un any que hem tingut a tots els formatgers confinats a dins l'obrador. Si de normal ja feien un pilot de formatges, doncs durant tot un any que han estat tancats, que no han pogut sortir, jo anar parlant amb ells, tots tenen una o dues referències noves per presentar. El Làctium d'enguany serà la 13a edició d'aquesta mostra referent al món i es farà els dies 22 i 23 de maig.